I seguim parlant de successos perquè els Mossos d'Esquadra han desmantellat dues plantacions il·legals de marihuana a Vigues i Riells. L'actuació dels Mossos s'ha produït fa pocs dies a l'organització de Can Barri, concretament en dos domicilis del carrer Puigmal. En total, els agents han decomisat més de 150 plantes repartides entre l'exterior i l'interior dels dos habitatges. A l'operatiu s'han detingut dos homes de 25 i 34 anys amb antecedents policials acusats d'un delicte contra la salut pública. Un d'ells a més a més, havia punxat la xarxa elèctrica per no pagar el consum d'energia de la seva activitat il·legal. Els Mossos també han protagonitzat una altra actuació similar amb Mollet del Vallès, en aquest cas amb la intervenció de 65 testos en plantes de marihuana.